Hola a tothom, jo sóc Valen Ardat, faig contingut d'humor en valencià a les xarxes socials i també estic fent podcast, parlo molt de la meva vida en si, mostro el meu dia a dia i moltíssimes coses. I avui estic així per explicar un poc la part B de les xarxes socials. I no vinc a parlar de la part B de les coses roïns, al contrari, vinc a parlar de tot allò que pense que ens poden ensenyar les xarxes socials, també internet, i tot allò que moltes vegades la gent més major, com els nostres pares, els nostres avis, pensen que tot és negatiu. No, no tot és negatiu. Simplement hi ha que saber què és lo positiu. Llavors, primer de tot, vinc a explicar-vos la manera en la que jo dividiria internet. Com no, tenim la part d'entreteniment, no? Que és la que als joves més ens agrada. És aquesta part que actualment, per exemple, tenim diverses plataformes per veure sèries, per veure realities, per veure pel·lis, per veure absolutament de tot, les xarxes socials, videojocs, què més? Jo què sé, qualsevol cosa que siga d'entreteniment, doncs està ahí. També és cert que hi ha xarxes socials que són d'entreteniment, però no totes. Per exemple, Instagram es podria dividir en dos parts. Entreteniment, aquesta part que tu estàs mirant, i després aquesta part de comunicació. Perquè, diguem o no, Instagram serveix per comunicar-nos. Com per exemple WhatsApp, que serveix per comunicar-nos. Moltes vegades ens diuen és que estàs viciat al telèfon, no sé què, deixa ja de xatejar. Ja, però és la forma en què jo em puc comunicar amb una amiga meva que viu a Madrid a no sé quants quilòmetres de mi, o amb ma mare que se n'ha anat de viatge a l'altra punta, no? Llavors, aquesta part de comunicació també és molt important. El correu electrònic, escriure per Facebook, escriure per un muntó de llocs. Aquesta part de comunicació ens ajuda a, per exemple, haver de parlar en el teu seguro i no haver d'anar fins el lloc on està. Perquè imagina't que on tu vius sols està a dins de 5 pobles. Doncs no has d'anar del teu poble fins allí, sinó amb una trucada ho arreglem tot. I així, en més coses. Després tenim la part eixa de transaccions, no? Que direu, què és això de transaccions? Les compres. Quantes plataformes coneixem actualment que venen roba, que venen llapisos, que venen ordinadors, que venen... Actualment moltíssimes tendes s'han ficat online. El Carrefour del teu poble, el Consum del teu poble, no sé què. Li pots comprar les coses online i te les porten a casa. Això també ho fa internet i són coses bones. Són coses que per a una senyora de 80 anys li va genial no haver d'agafar el carro i a 2 km per hora a plegar al supermercat i haver d'agafar tota la compra quan no pot. No pot. Llavors, en vegada de que a lo millor un fill que acaba de treballar a les 8:30 de la nit hagi d'anar a comprar ràpid perquè no aplega perquè li taquen el supermercat, doncs ella ho demana per internet i mira, li duen les coses a casa. Està molt bé aquesta part de transacció. Està clar que sempre, per exemple, per a comprar un sofà, jo preferisc anar a la tenda i provar-lo. Però està molt bé que per a una senyora de 80 anys li arreglen així a la vida. I per últim, l'última part d'internet que jo dividiria és la informació. Quantes coses podem aprendre per internet? Quantes coses es pot ensenyar aquest medi, no? Jo estic estudiant segon de batxillerat i quan tinc algun dubte, entra a internet. Actualment estic fent exercicis de la selectivitat, de la Pau. I quan no sé fer un resultat, busque exercici, selectivitat, Pau, Valencià, 2018. I m'apareix el resultat explicat pas a pas. Però no sols això, necessito fer una recepta, la busque. Recepta de macarrons en formatge. Molt fàcil, però igual t'apareix una ahí de Masterchef i tu, gràcies a internet, pots fer-la. Quins ingredients necessite per a fer una tarta de la reina? I la busques i et dona tots els ingredients i el pas a pas. O, jo que sé, moltíssimes coses així. El temps, les notícies, jo que sé, què em recomanes que em porte a Galícia? Internet t'ho diu. Què li va passar al rei Carles IV en jo que sé què? I t'ho diu. Llavors, és informació útil, és informació que tu pots necessitar i internet te l'està donant. I aquestes coses són bones. No hem de buscar sempre en lo negatiu. Tot allò negatiu moltes vegades té també coses positives i ens centrem sols en lo negatiu.
deixem també passar lo positiu, agafem les coses positives. Per què li tenim tanta mania a internet? Val, jo comprenc que les xarxes socials potser a la gent major no li s'agraden tant perquè és com, ostres, és que potser això porten moltes coses negatives, molt no sé què. Jo vinc a parlar d'això. Què pot portar negatiu i positiu les xarxes socials? Perquè jo m'haig de centrar més en la part d'entreteniment, però volia introduir-vos aquesta part de les coses positives d'internet que moltes vegades no valorem o que moltes vegades no ens adonem que ens transmiteix, no? Jo avui, centrant-me en l'entreteniment, us vaig a parlar de l'estar com a creador i l'estar com a públic, val? Començant com a públic, jo penso que és molt fàcil ser públic, no? O sigui, tu entres a Instagram, entres a YouTube, entres a Snapchat, entres a qualsevol xarxa social i et poses a mirar un vídeo. Tu pots criticar, no? És molt fàcil criticar. És el que moltíssima gent li agrada fer. Però també pots dir que és allò que t'agrada. I pense que és el més guai el ser un creador i t'arriba un comentari de m'encanta el que tu fas. Però, a més, hi ha més coses que poden passar. Primera, tu pots conèixer moltíssima gent en xarxes socials. Sí, sempre estaréis a por de i si és una persona falsa, i si tal. Jo penso que tothom hem d'estar acostumats a que això pot passar. Però hem de saber tractar-ho, hem de saber dir val, esta persona no té fotos o no la conec de res, no l'he vist en ma vida, no tal, potser no és la persona que jo pense, no? Després, les xarxes socials ens ajuden a moltíssimes coses. Ens ajuden a descobrir, doncs, per exemple, les receptes. Les receptes no sols estan en la informació. Quan busquem, tu entres a Instagram i hi ha un fum de receptes. Que si Gypsy Chef, que si el guanyador de Masterchef ara fa vídeos, que si, jo què sé, no sé qui ha anat a un reality de menjar i ara també fa receptes. T'ajudeix a descobrir moltíssim. Jo ara, per exemple, me vull anar de viatge i he començat a seguir el hashtag de Galícia, que és on vull anar. I m'encanta perquè t'explica tot. O sigui, apareixen un munt de hashtags i tu entres i t'apareix, doncs, no sé què monument de Galícia i te'l guardes. Este m'encantaria anar. El riu no sé què de Galícia i te'l guardes. Este vull anar. Ara una persona que t'ha fet un tour per no sé quin lloc del seu dia i dius, ai, doncs m'ho vaig a guardar i quan jo vaig a faré aquest dia. Està molt guai. Pots descobrir moltíssimes coses. A més, pots buscar, m'interessa la recepta, jo busque la recepta. M'interessa història, busque un canal d'història. Ja siga en qualsevol plataforma. Us parlem més d'Instagram perquè recentment és la que més s'escolta, més s'utilitza, però en qualsevol, en YouTube, en TikTok, en qualsevol. Després, ho havíem parlat abans, la comunicació. Està genial la comunicació que pots tenir gràcies a aquestes xarxes socials, amb persones que viuen molt lluny, amb persones que viuen propet però que no tens actualment cara a cara o amb qui siga. A mi me pareix increïble el no haver d'anar cada vegada allà a l'altra punta per poder dir-li a la teva amiga, per favor, quan vingues, dus una barra de pa. Saps el que vull dir, no? A més, tu pots crear contingut, no? Està molt guai el poder... no sé, tu veus un vídeo i dius m'agradaria fer-lo i intentes fer-lo. Llavors està guai perquè tu aprens i a més crees, val? I gràcies a aquestes creacions també tenim moltes emocions. Tu quan veus un vídeo, doncs per exemple, moltes vegades retransmiteixen doncs, trossets de pel·lícules o ha hagut una guerra i t'ensenyen la guerra i tu sents emocions. Veus una pel·lícula d'amor, t'encanta. Veus la guerra i dius, joder, això de veritat hauria de passar. No sé, hi ha diferents coses que et fan també sentir moltes emocions i adonar-te també de la vida en què vivim o coses que potser tu en primera persona no veus i gràcies a això ho estàs podent veure i estàs podent recapacitar, no? I per últim, una cosa important que diria és el passar temps, que de vegades aplega les 3:30, migdiada, no sabem què fer, no tenim ganes de dormir però tampoc de fer res, doncs entres a la xarxa social, et mires un vídeo i mira, ja has passat ahí 10 minuts, no? I crec que això és molt guai, que al final, vulguis o no, les xarxes socials sempre tenen aquestes coses i aquesta via d'escape que et trau del teu dia a dia, no? En canvi, per a un creador és un pelín més complicat,
Per què? Doncs perquè, com parlàvem al principi, hi ha gent que els comentaris van a ser roïns, a tu et poden afectar. És veritat que durant el temps segurament ho comences a tractar, però també coneixem moltíssima gent que ha anat deixant-se les xarxes o deixant directament la seva vida pels comentaris que moltíssima gent li ha fet. I això penso que és algo que hem de saber controlar, dir fins així. O sigui, jo puc dir-te que no m'agrada la samarreta que portes, però te ho puc dir d'una manera o d'una altra. I pense que hi ha que tindre un cert respecte perquè la persona que hi ha darrere la pantalla és una persona com tu, que té ànima, que té vida, que té ganes de viure, que ha de poder ser feliç i que pense que si aquest comentari no t'agradaria rebre'l a tu d'un treball que segurament t'ha costat molt de temps fer, tampoc està bé que tu el facis, no? Després, a l'hora de crear, jo crec que porta molt de temps. Jo crec que la gent no sap el temps que porta. O sigui, tu imagina't, tu has d'agafar una idea, val? Aquesta idea la investigues. Anem a imaginar que jo vull parlar de origamis, no? Això de fer manualitats. Val. Jo tinc una idea, vull parlar d'això, perfecte. Ara comença a investigar. Val, puc fer origami d'una papallona, un origami d'una flor, un origami de el que siga. Després la creació, ja siga, doncs, gravar, fer-lo, aprendre, no?, abans de fer-lo, i bueno, tot el que això comporta, una il·luminació, un fons, quina roba em pose, quin peinat em faig, on pose la càmera, quines llums vull utilitzar, perfecte. Una vegada ho hem gravat, a les 5, que jo crec que a lo millor és la quinta vegada ha eixit bé, no? Doncs ja agafa el vídeo i l'edite. Eixa edició porta temps, porta bastant de temps, però bueno, puc fer una senzilleta, val? Però encara així porta el seu temps. Llavors tenim eixa edició, edició de so, edició de llum, edició de si he deixat de parlar es talla, edició de el fons es veu una samarreta, vaig eliminar-la, edició de moltíssimes coses, no us podeu imaginar tota l'edició que comporta això. Després la publicació, quin text vaig a posar, què vull comunicar, si a quina hora ho he de publicar, quin dia ho vaig a posar, podré a aquesta hora, aquest dia, publicar-ho, ho he de programar, fique hashtags, no em fique, aquí mencione, moltíssimes coses que et planteges en cada publicació que fas. I després de la publicació, quan moltes persones pensen que ja s'ha acabat, no. Comencen diverses coses. Una, les crítiques que hem parlat abans. Pots contestar-les, pots no contestar-les, et poden sentar bé, et poden sentar mal. Després, el creixement. O sigui, tu pots fer un vídeo i pensar que va aplicar a moltíssima gent i de sobte veus que aquest vídeo han passat 10, 20, 30 minuts i seguís en 80 reproduccions. I et quedes com dient, ostres, per què un vídeo tan guai que m'ha portat tant a editar no està plegant a gent? Jo ahir vaig publicar un vídeo a YouTube, en els meus vídeos de YouTube, mínim, jo no et dic tots, però mínim solen tindre 200 visites segur, i ahir vaig publicar uno i tenia 20 visites. Per què? Doncs perquè no l'havia passat a gent, no havia fet publicitat ni res, la gent no sabia que jo publicava vídeo, i el vídeo no va arribar a ningú. Què passa? Que actualment jo ja sé que això em pot passar. I més si estic despistada, que no ho he dit a ningú i tal. Però clar, a lo millor la primera vegada que et passa dius, ostres, en tot el treball que m'ha portat, perquè clar, jo el vídeo que vaig pujar ahir dura 3 minuts i és de tot el dia. O sigui, jo havia gravat tot el meu dia i vaig haver d'editar tot el dia, tallar-lo per trossets, editar l'àudio, editar clarament lluminositat, però és que a més li vaig posar subtítols. Vull dir, porta un temps d'edició enorme i crec que té 10 likes. O sigui, és molt difícil de vegades aconseguir aquestes coses que ens plantegem. I això també ens porta un poc a les analítiques, doncs hem d'aprendre d'aquestes analítiques. Jo tinc aquest vídeo que ha tingut 10 likes, però just fa 2 dies vaig publicar un vídeo a Instagram que té 100.000 visites. 100.000 visites, no et sé dir quants likes, però té 100.000 visites. 100.000 visites és moltíssim. Aquestes analítiques a mi em fan pujar. Que les altres em van a fer baixar? Sí, però és que hi ha que compensar. No tot va arribar a 100.000 ni tot va arribar a 20. Llavors, hi ha que saber també dir, val, m'ha passat això, vaig aprendre de que l'altre vídeo m'està donant molt i potser he de centrar-me més en l'altre vídeo, no? I aprendre de què he fet en l'altre vídeo per a que plegui a tanta gent. I després, per acabar ja esta part, que és que m'enrotllo com una persiana,
Crec que una cosa molt important en la vida és tindre desitjos, tindre somnis, tindre coses que volem complir. A mi, per exemple, una de les coses que jo volia era eixir en la ràdio. I quan em van cridar de punt per eixir en la ràdio, vaig plorar. Vaig a ser sincera, jo vaig plorar. Acabava de fer un vídeo, m'havien donat un premi i em van cridar de la ràdio i per a mi va ser superemocionant perquè era un somni. I penso que és molt important tindre somnis perquè... Però somnis realistes, val? O sigui, si jo tinc el somni d'eixir en la ràdio però no faig res per eixir en la ràdio, doncs clarament aquest somni no es va complir. Hem de tindre somnis realistes. Jo, per exemple, ara tinc un desig, no?, que és que m'encantaria arribar als 10.000 seguidors. Ara, no m'he posat data. Que aplegue este any? Perfecte. Que aplegue l'any que ve? Genial. Que aplegue en 2027? Genial. És un somni, és un desig que aplegarà quan haig d'aplegar. Aplegarà quan jo faig un vídeo que la gent diga ole tu, no? Però per això m'ho estic currant, perquè jo estic currant perquè tinc uns somnis, tinc uns desitjos, tinc unes coses que vull complir, tinc unes metes. I jo penso que és el més important, ja siga creant contingut o fent qualsevol cosa, a l'hora d'estudiar, a l'hora de fer un esport, a l'hora de... El que siga, tu has de tindre el teu enfoc, no? Això està fatal dit. El lloc on tu vols aplegar. I crec que és molt important. Jo, per exemple, a l'hora d'estudiar, soc una persona que no m'agrada molt estudiar, sincerament. No m'agrada molt estudiar perquè actualment no estic estudiant el que m'agradaria. Això està millor dit. Llavors, el que em passa és que em costa moltíssim. Però jo aquest any em vaig posar i vaig dir, val, no t'agrada estudiar, però tens un objectiu. El teu objectiu és aprovar per poder fer una prova d'accés. Llavors, com sé on vull aplegar, sé el que he de fer ara. I això m'ha ajudat moltíssim a dir, val, potser no m'agrada, però he de tirar endavant. Jo no et demano un 10, et demano un 5, perquè tu el que necessites actualment és aprovar. Doncs en els vídeos a mi em passa una cosa diferent. Jo vull aplegar a 10.000 seguidors, però això he d'agradar a la gent. Llavors no puc demanar-me un 5, m'he de demanar més. Jo a l'hora d'editar un vídeo ha de ser un bon vídeo per a pujar, perquè si jo em quedo igual, em vaig a quedar igual. Val? Llavors, em pareix molt important tindre aquestes metes. I llavors vaig a parlar un poquet més de la meva part privada, ¿vale? Bueno, jo vaig començar creant contingut perquè vaig tindre un TCA, un tumor cerebral, a la vegada, vaig acabar a l'hospital, em van haver d'operar, vaig passar molt de temps doncs, en un llit, sense fer absolutament res, i en aquest moment se'm va acabar la vida. Se'm va acabar la vida perquè jo feia ballet, feia contemporani, feia molt d'esport, cantava, vull dir, jo en aquest moment era el top del top, o sigui, no parava. I de repente em vaig trobar en un llit en el que no podia fer res. O sigui, l'únic que jo podia fer era veure vídeos de YouTube i veure Instagram. Que això és el que em va portar un poc a inspirar-me per a l'eixir de l'hospital quan realment jo no tenia tantes possibilitats d'eixir, o sigui, la meva operació era molt difícil, era complicat que isquera bé, i a mi això no m'ho van dir fins a eixir, doncs ja quan vaig eixir és quan vaig dir, ostres, la vida m'està donant una segona oportunitat. Ara que m'estan dient que jo, el que la majoria de gent pensava és que m'anava a morir, ara que hi sigui viva, la vida m'està donant una oportunitat, llavors vaig aprofitar-la. Portava tant de temps mirant vídeos en YouTube i Instagram i de tot, que vaig dir, m'encantaria fer això. M'encantaria de veritat. Jo ja ho feia en castellà, però m'encantaria sentir-me com aquestes persones se senten, que se senten molt naturals, se senten... disfruten, no? Llavors és quan vaig dir, vaig a fer-ho en valencià perquè és el que a mi em fa sentir jo. I vaig a fer-ho sincera. Jo recordo que en l'altre compte tots els meus vídeos eren un poc ficticis, vull dir, em mostrava jo, però sempre intentava ser com molt top, molt perfecta, molt tal. I un dels últims vídeos ja és quan jo estava en el TCA i se'm veu mal, se'm veu plorar, se'm veu... Aquesta sinceritat, no?, que és la que mostra actualment al meu canal. I és el que més m'agrada, perquè sóc jo al 100%. I no res, crec que va ser una manera també de perdre la por a això, a mostrar com sóc, a no tenir por a si algú em ve i em diu no m'agrada com vestisses, no m'agrada perquè fas això, no m'agrada perquè tal. Jo tinc el meu estil propi. Jo no em guie de ningú. Quan decidisc anar a un lloc no és perquè ningú hagi anat. Quan em compre una samarreta no és perquè se l'hagi vist a ningú. No. Jo no m'intento copiar de ningú. Jo faig el camí més. Si m'he comprat una samarreta i just la del costat la té,
em té igual. No em fa vergonya anar igual, ni em sent més o menys per anar igual. No sé com explicar-ho, que moltes vegades hi ha gent que és com, ostres, li he vist això a tal persona, si ella en això està super top, jo també. No, igual a mi si la samarreta no m'agrada, per què me l'he de comprar? Perquè ara està de moda? Doncs no, val? Llavors, jo crec que això em va ajudar molt l'operació el dir fins ací. O sigui, no hem de seguir sent una persona que no som. I en això vinc també a una cosa més antiga encara, que és que jo, abans del canal en castellà, en el mateix canal publicava cançons. I ahir és on vaig començar jo el meu hate. Ahir és quan vaig començar a rebre moltíssims comentaris negatius. Sabeu de qui? De la gent del meu poble. Per això moltes vegades a mi en Instagram, YouTube o TikTok se m'escolta dir que el meu poble no m'agrada. No és que no m'agrada l'estructura, a mi m'encanta Borriana. Té un ajuntament molt bonico, té una església xulíssima, té una torre de la mar brutal, té un passeig que és que m'encanta, però la gent a mi em va amargar. Jo cantava, era molt feliç cantant, tinc cançons que actualment les escolte i dic, ostres, que guai és que jo fera això en aquesta edat, o sigui, tenia 10 anys i jo estava fent cançons. És que me pareix brutal, o sigui, jo editava la base, editava la lletra, editava la música, feia jo tot en 10 anys. I ara ho escolto i dic, ostres, és que no sé si a dia d'avui, en 18 anys, ho sabria fer. I encara així, gent més major que jo insultant-me. O sigui, jo crec que era simplement perquè aquestes persones no sabien fer-ho i les donava enveja que jo, una xiqueta de 10 anys, ho sapigués fer. Ara, una cosa, m'ha ajudat moltíssim aquest hate per a dia d'avui que no m'importa gens. O sigui, a dia d'avui a mi em comenten moltíssim per què lo haces en català, habla la llengua de l'imperio, no sé què. Me la sua moltíssim. O sigui, estic fent algo que m'agrada, que m'ompli, soc jo al 100%, m'enrotllo com una persiana i em té igual, perquè és que soc aixina, és que no puc dir les coses en menys paraules. I sobretot, sabeu per què? Perquè jo tinc il·lusions. I són les mateixes que quan era xicoteta. Jo crec que una de les coses que a mi em va portar a les xarxes socials és que jo sempre he tingut les mateixes il·lusions. Una, gravar. M'encanta gravar. Adoro gravar. Sempre que mon pare tenia una càmera se la demanava. I jo recordo que tenia por perquè jo era xicoteta i la càmera se'm podia caure. Pesava més que jo. Però és que a mi m'encantava. M'encantava gravar, m'encantava fer fotos, m'encantava tot. Dos, m'encanta parlar. A mi m'encanta parlar sobretot en públic i tot i que tinc bastant vergonya, a vegades, quan em solte em sent molt segura. I jo crec que això també m'ho ha portat doncs, el fet de fer dansa, de tocar el piano, que he estat tantes vegades exposada al públic i també, a l'haver estat exposada des de tan xicoteta a les xarxes socials, m'han passat tantes coses que actualment és com que pense, si jo puc a un escenari i la cague, què més dona? Si ja la caga 1000 vegades, què més dona cagar-la una més, no? Llavors crec que és una cosa molt guai el no tindre aquesta por. I després l'última il·lusió que crec que tinc és que m'encanta aprendre. I aprendre és que jo les xarxes socials les controle a la perfecció. O sigui, he anat aprenent des de que sóc un canijo, cada cosa que he vist he volgut més i més, i actualment seguir volent més. Jo pense que no sé res al 100%. Sí, jo sé sumar al 100%, això ho puc dir, però no, les coses de la vida real, vull dir, de treballar, de tal, pense que mai estan a la perfecció. Jo en el ballet, sempre ens ho han dit, ninguna ballarina és perfecta. Per això nosaltres en ballet mai et posen un 10. Doncs així pense que és igual, sempre vas a poder aprendre. Jo l'altre dia vaig fer un vídeo d'un spot publicitari i era la primera vegada que el feia. I vaig pensar, ostres, és que és tan guai i és que pots aprendre tantes coses i em va obrir un altre món. O sigui, sempre van haver mons que tu no coneixes. Simplement has de tindre la ment oberta a voler aprendre, a voler intentar, a voler fallar, perquè jo el vaig publicar i vaig dir, sé que està mal, però és la primera vegada que el faig i estic orgullosa. I molta gent em va contestar i em va dir, està molt guai, no sé què. I jo a tot el món li dia el mateix, està guai, però he de fallar moltes vegades per a que isca perfecte. I perfecte no hi serà. I això crec que és la millor frase que pots dir. Res va estar perfecte. Ara, quantes més vegades ho intentes, quantes més vegades falles, quantes més vegades et caigues i t'alces, és quan més vas aprendre. I això penso que és el missatge més important que puc donar a una persona que vulgui fer
ja siga contingut, ja siga estudiar una carrera, ja siga estudiar un cicle, una FP, el que siga. Vulguis fer el que vulguis fer, has de tindre tres coses fonamentals. Esos somnis, esos objectius que us he comentat, unes il·lusions, que jo penso que des de xicotet tenim unes il·lusions, potser no les tens superclares, però saps que les tens. I després, per últim, aquestes ganes d'aprendre, de seguir intentant mil vegades, de caure't i saber que et vas a tornar a alçar i que et va donar igual si t'ha vist mig poble que el món sencer caure't, que tu et vas a tornar a posar en peu i vas a dir, així estic. Així que res, ara em callo ja la boca, que porte quasi mitja hora parlant. Espero que us hagi agradat aquesta explicació que us he fet i no res, qualsevol dubte, qualsevol cosa, em podeu comentar i jo us ajudaré en el que siga.